En aquest ben dit, fem un breu repàs als recursos lingüístics que tenim disponibles en línia. Ara donem només la informació bàsica dels més útils o pràctics, però per a cada bloc, llengua general, gramàtica, terminologia o convencions, oferim un vídeo específic amb observacions més detallades. Vídeos que t'animem a veure. Per als dubtes gramaticals més rellevants i freqüents, tenim la Gramàtica 0, el millor ús amb la mínima gramàtica, que trobem a la pàgina web del Servei de Política Lingüística de la Universitat de València. Si volem fer-ne un tast còmode i audiovisual, podem recórrer als vídeos de Ben Dit, que aborden les qüestions fonamentals. Els trobarem també en la pàgina del Servei de Política Lingüística. I a més, podem avaluar-nos els punts forts i febles passant-nos el test ràpid de la Gramàtica 0. Així sabrem què necessitem millorar i anirem directes als temes corresponents. Si tenim dubtes respecte a quina paraula o expressió és l'adequada, el recurs més potent és Optimot, consultes lingüístiques. Amb un únic cercador podem consultar diversos diccionaris alhora, incloent-hi el bilingüe respecte al castellà. I a més, ofereix observacions molt pràctiques en qüestions de fonètica, ortografia, sintaxi, refranys o convencions gràfiques o d'estil. Novament, ací també oferim una alternativa audiovisual, la sèrie de vídeos de poc més d'un minut de Ben Dit, en què s'aclareixen moltes de les confusions habituals en paraules de significat o de forma semblant, com ara posar i ficar, mig, medi i mitjà, o nombre i número. Per al lèxic d'especialitat o terminologia, l'instrument més potent és el cercaterm, de TermCat, on podem consultar termes a partir de qualsevol llengua, anglès, castellà, francès o d'altres. Finalment, en la pàgina del Servei de Política Lingüística oferim observacions breus i pràctiques sobre els dubtes més importants en puntuació, citacions, referències bibliogràfiques i altres convencions. I també els enllaços a tots els recursos que hem comentat.